Hola, bona nit. Avui presentem aquesta tercera lectura a la fresca, Galatea, i penso que si hi ha una obra que necessiti una presentació és precisament aquesta Galatea. Us vull dir que, bueno, com tots vosaltres ja heu estat a les lectures, que no és una obra, que no ha estat una obra fàcil. I per això, abans que tot, vull dir, donar les gràcies als actors que han fet una feina, ja ho veureu, titànica. Heu de pensar que això seria un gran espectacle, és quasi una òpera, i que això ho hem fet en una setmana des que vau veure el senyor Segarra. Fins avui hem estat fent això. I realment la feina dels actors, ja veureu que és titànica, doncs amb el sentit de posar en escena, perquè no deixa de ser una posada en escena, per molt que llegeixin, doncs aquesta obra. Us vull situar també en el moment que s'escriu aquesta obra. Com sabeu, hem vist tres coses de Segarra, n'hem vist dues i avui veurem la tercera. Vam veure una primera, que és una mica el Segarra que tots ja tenim a l'arquetip. Vam veure aquesta filla del carmesí, aquest Segarra d'un vers brillant, d'un llenguatge colorista, que és el Segarra que, popular, com si diguéssim, que la gent coneix. Hem vist un segon espectacle, que és aquest Segarra cosmopolita, aquest Segarra irònic, de vegades amb una mica de mala bava, un home superculte. I aquesta Galatea per què? Doncs aquesta Galatea és perquè aquest senyor que tenia de professió autor de teatre, que durant molts anys es va dedicar a escriure el que la gent li demanava, perquè realment va ser un autor molt popular, escrivia, va arribar un moment que, ara us diré una cosa, ell deia que no, ell no feia versos, sinó que els pixava, perquè li sortien així, no? Això és una frase que ell sempre deia. Llavors, aquest senyor que al públic li demanava una sèrie de coses, en un cert moment s'atura i diu, no, jo vull provar de fer una altra cosa, vull provar de fer una obra d'autor. I això ve en un moment, el 1948, que hi ha hagut la Guerra Civil Espanyola, hi ha hagut la Segona Guerra Mundial, i ell està a París, està exilat a París. En aquest moment ell escriu molt poc, però veu molt teatre. A París coneix tot el teatre que s'està fent a Europa. I llavors una mica, a partir d'aquest teatre europeu, construeix en un petit hotelet que està a la vora de París precisament aquesta obra. Aquesta obra no es podria entendre si no la situem en aquest context de postguerra, de que acaba de passar la guerra, i molta de la punyalada a l'estómac que té aquesta obra, perquè ja ho veureu, suposo que no heu sigut massa explícits a l'hora de sopar, perquè l'obra realment és un cop de puny, no tindria sentit sense aquest tema present de la guerra. Jo us volia situar això, sé que no és una obra fàcil, també us dic que la durada de l'obra, ja us ho avanço, és de 2 hores, tot i que ha estat molt retallada, o sigui que l'hem retallat, i sabeu allò que diuen, doncs algú, per què hem triat això? Doncs allò que diuen, algú ho havia de dir, doncs jo penso que algú ho havia de fer. I em penso que representar Segarra també és aquest Segarra que veurem avui, i no solament el del carmesí o no solament el dels articles. I jo torno a dir això, que sobretot vull agrair als actors la feina fantàstica que fan, ja veureu que bé que estan, i res, i a veure que passeu una bona lectura també avui. Moltes gràcies.